La Fundació Rubricatus celebra aquest mes de juny el seu 25è aniversari. L'entitat es va crear el 12 de juny de 1997 i al llarg de la seva trajectòria s'ha consolidat en el territori com a centre de referència per a persones amb discapacitat intel·lectual. Durant aquests anys, a aquestes persones usuàries i a les seves famílies els han sorgit diferents necessitats. Per aquest motiu, la Fundació Rubricatus ha evolucionat i ha incorporat diferents serveis, els quals també han respost a les emergències que han eixit a la societat. La Fundació ha fet una evolució conjuntament amb les famílies i els treballadors usuaris amb discapacitat als que tenim donant suport. Inicialment hi havia tota una voluntat del tema més educatiu, no? Amb la creació de Can Rigol i tot aquest vincle més lligat a nens, a infants, però què passa? Que van créixer i llavors van sorgir necessitats diferents. Quines necessitats van sorgir? Unes de nivell laboral, de crear un taller on les persones poguessin treballar, i un a nivell més d'acompanyament, no? Aquelles persones que potser no tenien aquesta capacitat de fer un acompanyament, una espècie de centre de dia, en el centre ocupacional, per poder atendre a aquestes persones. Per una altra banda, l'entitat ha abastat nous àmbits de treball com l'economia circular. En aquesta línia ha incorporat col·lectius que es troben dins del procés d'envelliment mitjançant projectes com l'anomenat Recosí. I al llarg dels 25 anys hem anat professionalitzant, creixent els diferents serveis. Ara estem inversos, per exemple, en un tema d'envelliment. No? Les persones s'han envellit, les famílies s'han envellit i llavors ara hi ha una realitat que fa 25 anys no existia. Estem en tot un projecte també de l'upcycling textil, que això el que significa és recuperació de residus o d'impropis textils i transformar-los, donar-li valor amb uns gadgets, amb uns productes, amb unes roses de Sant Jordi fetes de textil. Com a novetat, el darrer mes, la Fundació Rubricatus va inaugurar el refugi del Ribera, la cafeteria del Centre Cívic Sant Jordi Ribera Baixa. En aquest espai, les persones usuàries del centre ocupacional de l'entitat fan una formació prelaboral d'atenció a la sala i manipulació de maquinària de barra per després passar al següent espai de restauració, situat al Centre Esportiu Municipal Sagnier, on serveixen també menús. D'aquesta manera, es preparen per a la inserció final a qualsevol espai de restauració de la ciutat. Sí, aquí aprendiendo a trabajar y todo va bien y muy contento. Está animando la gente, está viniendo para aquí, viene y están viniendo gente ya. Y me dedico a hacer bocadillos y a limpiar todo. Y a hacer la limpieza, limpiar las mesas o también ir a dejar la fundación en los bocadillos. Cuando lavo los bocadillos a la fundación, a los compañeros, educadores o monitores o de la fundación. Pues necesito las taules y las cadiras, també dono comandes a la gent i després necesito el cristal, els vidres i tomo nota a la gent i faig els cafès. A l'hora de desenvolupar la seva activitat, Rubricatus manté un vincle amb diferents centres i entitats per donar suport al col·lectiu per tal d'aconseguir així la plena inclusió de les persones usuàries de l'entitat a la ciutadania del Prat. Repartir la revista municipal, els àpats a la gent gran o directament servint-te un cafè al refugi del Ribera. Per tant, estan en el nostre dia a dia i també visualitzem les capacitats de totes les persones i també del col·lectiu amb persones amb discapacitat que tenen moltes coses a ensenyar-nos a la ciutadania i, per tant, la seva implicació no solament és en projectes concrets, sinó en el nostre dia a dia i en la seva implicació amb les escoles, amb el voluntariat. Per tant, formen part de la comunitat i de la nostra ciutat. L'entitat organitzarà diferents activitats al voltant del 25è aniversari i, precisament, aquest proper 12 de juny farà una caminada popular per commemorar aquesta celebració.